Anem a corregir a l'exercici 5 de l'activitat 10 de treball autònom. Ens demana calcular, amb les dades del tema, que ja heu vist en el vídeo anterior quin és el tema, i fent servir la calculadora si cal, quin és el volum d'un àtom d'oxigen, mesurat en mil·límetres cúbics. Ens diu que considerem que és una esfera, per tant per això ens diu el seu volum, 4/3 de pi per radi al cub, i diu que cal tenir la mateixa precisió en el valor de pi que en les dades i en el resultat, i arrodonir-los. Bé, doncs si anem al tema, és aquest. Recordeu que després de just lo d'Andròmeda, sí, tindreu les dades de coses microscòpiques i aquí arriba on teniu la dada que us està demanant. Com que ens demanen mil·límetres cúbics, estem buscant quin és el radi per poder aplicar la fórmula. I nosaltres tenim el diàmetre. Tenim que el diàmetre de l'àtom d'oxigen són 1,2 per 10 a la menys 7 mil·límetres. Aquest seria el diàmetre. Diàmetre de l'àtom d'oxigen és 1,2 per 10 a la menys 7. I nosaltres volem calcular el seu volum. El volum d'una esfera és 4/3 pel nombre pi pel radi al cub. Com que tenim el diàmetre i nosaltres necessitem el radi, dividirem aquest nombre per 2, perquè un diàmetre és el doble d'un radi. I per tant el radi serà 1,2 per 10 a la menys 7 entre 2. I això és 6 per 10 a la menys 8 mil·límetres. Ara tan sols cal aplicar-ho a la fórmula, aquesta dada, 4/3 la coneixem. El pi, fins a quin decimal de pi hauríem d'arribar? Bé, això en realitat quin número seria? Doncs serien 8 zeros i el 6. No? El 6 ocupa la 8a xifra decimal. Per tant, hauríem de mirar la calculadora si el nombre pi nostre té 8 xifres decimals. Almenys en la meva calculadora el nombre pi té 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, justament. Val? Per tant, hauríem d'agafar tota la precisió que poguéssim del nombre pi. En aquest cas, 3,14, 15, 92, 65. I finalment, per 6 per 10 a la menys 8, tot això al cub. Aquí estem aplicant aquest coneixement del radi que sabíem. Si apliqueu aquest càlcul, feu 4/3 multiplicat per 3,14, 15, 92, 65 i ho multipliqueu per parèntesis 6 per 10 a la menys 8. Tanqueu parèntesis, tot això al cub, dona 9,047. Bé, aquí és el tema de si voleu arrodonir. No? De fet, aquí tens 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 xifres decimals. Per tant, li posem totes. Val? 0,47, 7, 8, 6, 8 i 3 per 10 a la menys 22 mil·límetres
cúbics. Això és el que ens demana el problema. Sí? Alguns de vosaltres m'heu comentat que dona problemes a l'hora de validar-lo. Bé, podem provar-ho, però si és així, la solució correcta és aquesta. D'acord? Doneu-la per bona. 9,047,78,3. Anem a provar-ho. Anem a provar-la. Aquí teniu, podem posar així, 9,047,86,83 i l'exponent a la menys 22. Bé, doncs com us deia, es fa un petit liu, però tot el procés és correcte. D'acord? Veieu que l'arrodoneix? Sí, l'arrodoniment és correcte, el nombre és el que ens ha donat la calculadora, per tant, aquí jo crec que hi ha un problema de la màquina que no corregeix bé. Per tant, tingueu aquesta dada, doneu-la com a correcta. I fins aquí el vídeo, espero haver-vos ajudat.